Tarragona ja llueix l'enllumenat nadalenc. L'encesa oficial de llums es va fer divendres a la Rambla Nova, on també s'hi troba la Fira de Nadal. El gran arbre nadalenc ubicat al costat de la Font del Centenari també va encendre les seves llums. Més de 800 motius nadalencs guarneixen 75 carrers i places a la ciutat, un enllumenat que es mantindrà tota la campanya nadalenca fins al 6 de gener. L'Ajuntament xifra el cost de la instal·lació i de l'energia consumida en 176.000 euros.